Quin avorriment, no? Sí. Buah, com m'agradaria... O millor... Ja t'imagines? Seria genial que obrissin un... Sí, ja, tu flipes. Ei, veig que teniu ganes de fer coses. Aquí a Barberà s'està fent un nou pla local de joventut. Com? Què és això? El Pla Local de Joventut és l'eina que ens permet dissenyar i planificar les actuacions adreçades a la joventut de Barberà del Vallès durant els pròxims 4 anys. I com es farà? Volem crear un espai on parlar sobre com estan les persones joves i adolescents de Barberà. Podrem parlar de tot el que vulgueu. Cultura, salut, treball, oci, habitatge, participació... Ah, sí? I quan es farà?